Hola, sóc la Lídia Carrillo, sóc del barri de Sant Josep i una de les coses que més m'agrada del meu poble és que tots els ciutadans i ciutadanes podem participar d'una manera activa i implicar-nos en la presa de decisions de qualsevol cosa que ens afecti. I crec que això és molt important perquè cal conscienciar tots els veïns i les veïnes que tenim una oportunitat molt gran de fer coses pel nostre poble i decidir com volem que sigui la nostra nova ciutat. Una de les coses que m'agradaria que continués passant al meu poble és que se segueixi fomentant i promocionant iniciatives de participació ciutadana, com ara, per exemple, l'altaveu ciutadà, que crec que és molt important impulsar-ho i que continuï creixent de manera que tots i totes tinguem una part activa en aquesta presa de decisions, perquè penso que és molt important que entre tots arribem a formar part de projectes col·lectius que potser a priori de manera individual sembla que no es puguin dur a terme, però que entre tots i totes estic segura que podem aconseguir-ho. Visca Sant Vicenç!